Oh, la Torna, Lucía! Marc! Xènia, amor meu, tinc moltes ganes de tornar a ser amb tu i de fer-te la tijereta. El detall que vas tenir amb mi l'altre dia va ser increïble. No he estimat mai tant algú com t'estimo a tu. Què li vas regalar? Un mòbil amb vibrador? Víctor, És que t'imbècil m'ha agafat el mòbil. dona'm el mòbil. I torna a classe, que ja ha sonat el timbre. Xènia, ho sento. T'ho donaré quan acabem la classe. Va, silenci, comencem la classe. Silenci! Nois, comencem, sisplau. A veure, la setmana passada vam acabar el tema 5, que ja tinc gairebé corregits els exàmens, no pregunteu més. Així que comencem aquesta setmana el tema 6, que són els sistemes d'equacions de primer grau. Veureu que realment amb tot el que hem vist fins ara és un tema fàcil, però és important que quedi clar de cara als propers exàmens. Els sistemes d'equacions de primer grau també se'ls diu lineals i sorgeixen quan tenim un problema amb dues o més incògnites que estan relacionades entre elles. Per exemple, si jo dic que el preu dels préssecs és el doble que el preu de les pomes, això es pot expressar amb una equació de primer grau així, on x és el preu de les pomes i el preu dels préssecs, oi que sí? Molt bé. Però només amb aquesta informació puc resoldre el problema? Fixeu-vos que, tal com està escrit ara mateix, el problema té un número infinit de solucions, perquè com no tinc més informació, em puc inventar un preu de les pomes, i per cada número que m'inventi hi ha una solució diferent. Això se li diu un sistema d'equacions indeterminat. És quan el meu sistema té més incògnites que equacions i el número de solucions és infinit. Sí, ho esteu entenent? Què passa si afegeixo més informació al sistema? Si afegim una equació més al sistema, tindré exactament tantes equacions com incògnites. Això vol dir que només hi ha un valor de x i de y que soluciona les equacions. Doncs anem a afegir una equació més. Si afegim una equació més al sistema, tindré exactament tantes equacions com incògnites. Quan el sistema té tantes equacions com incògnites, el sistema és determinat i la solució és única. Això vol dir que només hi ha un valor de x i de y que soluciona les equacions. Doncs anem a afegir una equació més. Imagineu-vos que a més sé que si compres 3 pomes i un préssec et costa 10 euros. Ara el meu sistema és 3x més y igual a 10. Aquest sistema sí que es pot resoldre. I tenim 3 maneres diferents per a fer-ho. Igualació, substitució i reducció. Comencem per igualació. Són 4 passos molt senzills. Pas 1. Aïllem la mateixa incògnita a les dues equacions del sistema, la que vulgueu. En aquest cas la més fàcil és la y, perquè fixeu-vos que la primera equació ja està aïllada. Doncs l'aïllem també a la segona i ens queda y igual 10 menys 3x. Seguiu? Ara tenim y igual a 2x i y igual a 10 menys 3x. Silenci! Silenci!
Si totes dues són igual a i, llavors podem dir que 10 menys 3x i 2x tenen el mateix valor, oi? I si tenen el mateix valor, llavors les podem igualar. I ens queda 10 menys 3x igual a 2x. I això és una equació de primer grau amb una sola incògnita, que ja les teniu més que dominades, oi que sí? Molt bé. El pas 3. El pas 3 és molt fàcil perquè és resoldre l'equació. Tània, pots sortir un moment i resoldre-la, sisplau? Comença un dia clar, tinc un nou pla, tinc un nou pla. Serà de no deixar de somiar, de somiar, de somiar. Avui comença un dia clar, tinc un nou pla, tinc un nou pla. Serà de no deixar de Endavant, Xènia. T'estàvem esperant. Bueno, tiro cap al Montlló, eh? Molt bé. Hola, adéu, guapa. Adéu. Aquí tot sol m'he trobat en un racó del món. He trobat que no sé ni on soc. He dormit a les pallisses entre estelles adormides i he cridat a les muntanyes que mai s'apagui la flama. He passat per 1000 cantines i he fingit que tu em seguies oblidant-me d'un petit detall. M'he trobat en un racó del món. M'he trobat aquí